I avui mateix s'ha celebrat la tercera edició de l'Olimpíada Pagesa al Col·legi de Sant Josep de sa Talaia, a Urgell. 24 grups d'alumnes han de dur a terme 12 proves que van des de fer sobrassades amb bolles de colors fins a detectar olors de productes típics de la terra com sai o romaní. És una festa que fèiem aquí a l'escola, perquè fa bé ja és el tercer any que ho fèiem, sobretot per celebrar les festes de Sant Josep, que ara el poble està en festes, i per ajuntar-nos, per passar-nos-ho molt bé i també per recuperar un poc les tradicions i conèixer, per als que no ho coneixen, el món de la pagesia. Fèiem sobrassades, ballant pagès, fèiem curses amb garroves, un poc per conèixer i recuperar les tradicions de la nostra terra, d'Eivissa. Fem botifarres i sobrassades. Per aquí i fem el nu, així, tanca i hi ha un camí per penjar. Txut-txut-txut. Ja les penjaran ells, eh? Sí, els penjarem nosaltres perquè s'ha de pujar una escala. Era un port de colorins, es veu, perquè m'ha sortit una sobrassada, una botifarra una mica rara, i ara estem aquí posant les esperges perquè juguin, entonces, a veure què sortirà. Tenim una botifarra, una miqueta negra, i això és la sobrassada, que és més clareta. I primer els fem una demostració de les dues ballades que hi ha, la curta i la llarga, que llavors la llarga se surten més ballades, però avui no hi ha temps per fer-les totes. I quan ho saben, li explicam els instruments, que hi ha les castanyoles, la flauta i el tambor, i mos enduim els garrits allà, les garrits aquí, les garrits fan passes, fan el que és la llarga, i nosaltres allà els ensenyem la curta i la llarga, així a poc, en qüestió de 5 minuts. Els padrins tenen que fer la remor d'un animal i els fiols tenen que saber quin és. A veure, els ulls tapats. Un ovell, molt bé. Aquesta prova consisteix en tirar capells i encertar el cap o els braços de l'espantaocells. Ha estat un poc difícil perquè fa vent, però ho hem aconseguit, eh, que sí? Sí! Vinga, fora la boca així. Espera, que no va. Ajut? Aquí toca. Vine, agafa la pedra. Aquí, agafa la pedra. I pega. Consisteix en no afonyar-se els dits. Fort! Una prova, aquí tenim 5 pots i tenim que anar passant d'un en un i els nens han d'acertar què hi ha dins el pot i a veure si són llestos o no. Ah, que sí, xicos? Sí! A veure de què fa olor. No, no mires. Pata de vaca. Això pot ser aus. És tierra. Terra. És tierra amb pollo. Terra. Terra. Amb pollo. Bé, això és la prova porca, que diuen. Això és com si fos la pista americana, però pels garrits, no? Han d'anar saltant entre les gomes, després han de saltar dins els aros, després han de passar per davall aquests conos d'aquí, han de passar per baix arrossegant-se per terra, després saltar per damunt la paia, i després, entre paia i paia, han d'anar a quatre cames fent el porquet. Vale, fiols. Tu és fiola, no? Cap allà. Per acá. Vinga, vinga, agafa un sac. Padria fiol. Agafa un sac i posa't el sac d'això. Padria fiol. Aquí tenim padrins i fiols perquè els més grossos ajudem els més petits i fem activitats a tots els jocs que fem i tot. Vinga, que són fiols! Vinga. Ara qui li toca? A tu i a tu, no? Vinga, corre. Anem. Vinga. Aquí. Los chicos cargan un puñado en un cubo de algarrobos y lo vacían aquí y luego vuelven. Y quien antes acaba, gana. Bueno, gana, le ponen la medallita. Muy bien, aquí tú, corre. ¡Hola! ¡Hola! En dúo el fillol en carretilla o el podrido casi. Thank you.